Presidenta, com a mínim no se'n rigui dels ciutadans d'aquesta terra, com a mínim. Deu ser que ara les xifres dels visats que entren a la conselleria no són xifres sòlides, o deu ser que els propis sectors econòmics s'inventen totes aquestes dades. Senyora Armengol, vostè no escolta ningú. Ja sabíem que no escoltava el Partit Popular, ja sabíem que no escoltava els constructors, tampoc el sector turístic, tampoc els empresaris, tampoc els pagesos, tampoc els tècnics de consells i ajuntaments, perquè tota aquesta gent la va advertir. Li van dir que aquests decretazos suposarien un creixement zero de l'economia de les Balears i vostè se'n va riure. També li fan riades ara aquestes dades? Els constructors li van dir que podien suposar una pèrdua de 10.000 a 15.000 llocs de feina en 2 anys. També li fa riades? Les seves polítiques, senyora Armengol, generen desconfiança, frenen la inversió, duen incertesa i això és la fórmula màgica per tornar a destruir llocs de feina en aquesta comunitat. A dia d'avui, senyora Armengol, aquestes xifres de les que vostè pot presumir i nosaltres ens alegram són fruit de la inèrcia, són fruit de la feina feta pel Partit Popular i per tota aquesta comunitat autònoma durant aquests darrers anys, senyora Armengol. I això ho sap tothom, no se'n rigui dels ciutadans. Però en 10 mesos, senyora Armengol, què ha fet vostè? Què ha fet vostè per generar creació de llocs de feina d'aquesta comunitat autònoma? Quins projectes ha duit per incentivar la nostra economia? Això sí, ha retallat 5 milions d'euros a la darrera convocatòria de formació per persones desocupades, aquestes que a vostè li preocupen tant, senyora Armengol. I això sí, com pensa reduir aquesta desigualtat de la que tant xerra si no fa res perquè noves persones se puguin incorporar al mercat de treball? Senyora Armengol, no va bé i li diu totalment rectifiqui perquè si no ho haurà de fer el Partit Popular d'aquí 3 anys quan torni a governar.